Bones, vinga va, que això continua, que a aquestes hores, segurament a la plaça de Tona, estem fent la nostra festa del llibre d'estiu, que en moltes de les vostres poblacions hi està sent, i des de la Tradillibreria, que fort, a aquestes hores ja no em surt ni el nom, no anem bé. Doncs, des de la Tradillibreria volem seguir donant la nostra aportació als llibres de cultura popular tradicional. Ara us presentaré dues novetats amb aquesta càpsula a les quals tenen un denominador comú. Totes dues han estat i tenen molta vinculació amb l'acordió diatònic. Aquesta, el coneixeu? Mètode d'acordió diatònic, 50 partitures per acordió diatònic en Marimon, molt didàctic amb la seva proposta. Ens presentarà a la càpsula, el 30 sardanes per acordió diatònic. Ja us dic, Marimon no m'ha volgut fer simplement la presentació, sinó que ens ha proposat la presentació que fan físicament. Per tant, el sentireu tocar les partitures. De fet, el llibre va acompanyat de CD. I no estarem de menys, i un altre acordeonistes, els del Pirineu, els del Berguedà, el Berguedà Folk, la berguedana de folklore total, diguem-ho bé i correctament, perquè si no, no està correcte. Aquests vídeos han de tenir la seva correcció, i per tant, la berguedana de folklore total, entre elles la Maria de l'Agua i l'Eloi Escuita han fet aquest recull de danses tradicionals del Berguedà. Veureu que també la capsuleta que ens han preparat és molt interessant. Aprofitar per dir-vos que la Maria de l'Agua, quan li vaig dir fes-me arribar el teu llibre de novetat, va tenir dificultats de triar, perquè enguany ens ha fet moltes novetats de llibres tradicionals. El moble popular a Catalunya, el de la casa, la masia a la Catalunya central, per exemple, entre molts d'altres. Deixo de moment de parlar i a veure la capsuleta que ens proposen per parlar de música i acordió. Seguim. Rotllana donant-se les mans és ancestral. I fer-ho amb aire de sardana només té uns quants segles, però Déu-n'hi-do. Ben antic es ballaven el so del flabiol i el sac de gemecs, i vés a saber de quants instruments més. Això sí, eren sardanes i ballades ben diferents a les d'ara, més alegres i esbojarrades, amb els joves que feien córrer la sardana, tal i com escriu el Baró de Maldà, d'una ballada a Esplugues del Llobregat del 1767. A 9:15 comença el sarau, amb unes sardanes tras les altres. Vingueren moltes pageses, és igual. 1768, Can Cortada, Esplugues del Llobregat. Els masovers són tiets meus, És bastant antic. encara ara. A 9:15 comencen les sardanes, unes tras les altres. Vingueren moltes pageses i menestrales, ballant amb tantes patacades i cops de peus a les ruedes que era un desori bulliciós no contenint-se ells ni elles. Tant era la broma i la pols que alçaven a l'entrada que a 11:45 vaig fer parar els músics i tothom a dormir. Preparats? Aire! Baixem airet!
Baixem. Picat. Mitjaire. Fort. Baixem. Valor. Baixem. Fort. Un, tres i fora. Hola, la Berguedana de Folklore Total hem editat aquest llibre, Danses tradicionals del Berguedà. Aquí hem recollit el fruit d'una recerca molt important que he realitzat entre l'Eloi Escútia i jo mateixa, Maria de l'Agua Cortés, durant 2 anys, i en aquest volum veureu el fruit de la meitat d'aquesta recerca. Aquí es recullen danses de la comarca, danses que es ballen, danses que s'han deixat de ballar i que quasi s'han perdut però que hem trobat en arxius, i altres danses noves que s'han realitzat recentment. Hem publicat les partitures, hem publicat un recull històric, hem recollit fotografies antigues, hem dibuixat totes les coreografies de com es balla la dansa per tal que tothom les pugui tornar a recuperar, i trobareu peces com el ballet i la corranda de Borredà, el ball de les coses de Gósol, la rotllana, al voltant del foc, que és la dansa de la Fiafalla, la bolangera de Berga, el ball sardà de la Pobla de Lillet, el ballet de Déu de la Baenys, el ball de la Coca d'Espinalbet, no sé, un munt de danses que espero que gaudiu i que gràcies a aquest recull es puguin tornar a tocar i que es puguin tornar a ballar a les places. Espero que us agradi molt i compreu-lo. Bé, la primera experiència de càpsula ja l'heu tingut aquí posada. Aprofito l'avinentesa per avisar-vos que, si voleu, hem engegat un concurs a les xarxes, sí, a l'Instagram, al Facebook i al Twitter de la Tradillibria, a @Tradillibria. Què passa? Que sempre que algú em demana sobre la llibreria o em fan una entrevista em demanen però per què aquesta especialització? Per què llibres de cultura tradicional? Doncs, aprofitant aquesta festa del llibre d'estiu, jo us demano que em feu minivídeos explicant per què compreu llibres de cultura tradicional. Penseu a penjar-ho a la vostra xarxa, on sigui, m'etiqueteu amb @Tradillibria, i a partir d'aquí el qui aconsegueixi més m'agrades tindrà el Tradimic. Què és el Tradimic? Doncs res més ni res menys que un carnet d'amics de la Tradillibria. Vinga, seguim!